El pròxim 5 de febrer es celebrarà la segona edició de 8 xefs, 8 plats de la província de Castelló. Són 8 cuiners que es van posar en contacte i van tenir la iniciativa de donar a conèixer la gastronomia de la nostra província i que estan treballant en la línia de Castelló en ruta de sabor conjuntament organitzem eh, la jornada que servirà per donar a conèixer el producte local, el producte de qualitat que tenim a la nostra província. A més a més el que anem a fer serà donar a conèixer tot el patrimoni cultural, paisatgístic que hi ha en les diferents comarques, comarques en l'interior i en la costa i d'aquesta manera el que fem és relacionar la gastronomia en el turisme de la província de Castelló.